Hola, así están Cristina, Jocelyn y Silvana de quart d'ESO de l'Institut Mondúber de Ceraco i us van a presentar el projecte que han fet este curs 2013-2014, un braç hidràulic. Ara us ensenyarem el seu funcionament. Vinga, Silvana. Ara està girant la base del braç. Molt bé. Ara es maneja la pala. Vale. Sí. Molt bé. Ara es maneja. Ara te sento. Porto. No. Que antes sonaba. Espera. No passa res, no passa res. Ara baixa tot el braç i ara Que antes sonaba. hauria de... La pala ja l'hem feta. Tío, no. No passa res, no passa res. I ara... Ay. Ara l'articulació del braç. Molt bé, Cris, molt bé, més mal de categoria. Ha quedat molt bé el vostre projecte. Moltes gràcies.